Por de Plom es va a crear al calor, fa molts anys. Por de Plom existís desde fa molts anys, no sé ni quants, desde fa més de 20 anys. Més de 20 anys al COI, es va crear al COI. Al principi érem una companyia d'amics, estàvem estudiant i volíem fer sketch, volíem fer coses d'humor. Vam començar en Cafè Teatre i després ja jo em vaig anar clavant en altres històries més professionals i en altres grups, en altres companyies, vaig clavar més, vaig deixar els estudis, me vaig dedicar a treballar en el teatre i en un moment donat van recuperar Por de Plom i Por de Plom ja porta molts anys fent un tipus d'humor d'actualitat. Por de Plom ve d'una reunió de quatre amics en un bar i buscàvem un nom que sonara així com perquè al principi fèiem sketch onomatopèllics, fèiem sketch que no eren parlats, fèiem ruïdos. Aleshores volíem un nom que sonara a i mos va així Por de Plom. Por de Plom no vol dir res. No hi ha ningú moment de decisió concreta. En un moment donat, els espectacles, anàvem fent històries d'humor, diguem de forma natural, l'actualitat començava a aparèixer, anaven apareixent personatges doncs, això, de l'actualitat i coses que passaven, la Rita, de sobte, la Copa Amèrica, Terra Mítica, Eduardo Zaplana, apareixien per ahir, i això va començar a complicar-se. Fins ara. M'arriben a perseguir perquè jo tinc bones cames i apret a córrer. El que utilitza molt el PP és el tema d'ignorar-te o de no contratar-te en els ajuntaments. Aleshores sí que és de veres que estem vetats. La paraula suposa que és vetats en molts ajuntaments del País Valencià. Però bueno, jo ho porto en humor, en alegria. Hi ha una cosa molt important i és que no... que això no s'ha de veure com una cosa normal. I hem de dir públicament que no és normal. És una cosa que s'ha de denunciar, és una cosa contra la que s'ha de lluitar. Bé, home, va tot unit. També va molt unit als Verihuevos. Va servir també la companyia per entrar en contacte amb molta gent que s'estava manejant en València i en molts llocs per diferents temes socials i polítics. Que ara, en aquests moments, el teatre que fem nosaltres, en Por de Plom, és la nostra forma d'indignar-se. Tratar-ho molt d'humor i intentar que això, que la gent es descollone. Perquè si la gent es descollona, això als polítics es toca més els collons. Blasfemo que anticristiano, lo beata que era ma mare. Ma mare era molt beata, així que jo m'ha criat en un ambient molt cristià i molt catòlic, apostòlic i romà. L'alcalde de Gandia, que està molt investigat per molts temes, ens va dir que jo era un covarde. Covarde és una bona paraula. Covarde, pecador de la pradera, mira, tres. Covarde, pecador i de la pradera. Això és una pregunta trampa, que a voltes te la fan. Saps quan me fan molta aquesta pregunta? En entrevistes que te fan en Catalunya, per exemple. Ai, els valencians, aquest humor que teniu i tal. Això són tòpics. El món dels tòpics té això, que vull dir, els valencians tenim fama de tindre un humor molt socarró, molt casolà, molt... la batxoca i la... això ho pagui jo, saps? Tenim fama d'això. Però després, a efectes, diguem, teatrals, no és cert, vull dir, tampoc hi ha tanta gent que estigui fent humor al País Valencià.
Aleshores, com a nivell de gent de gent del carrer, l'humor del valencià és un humor com el d'altres pobles, no té, no crec que tinga res especial. Nosaltres vam començar a fer coses en internet i això anava tenint molta viralitat. És una cosa que es retroalimenta, vull dir, tu fas coses en internet, la gent te veu, la gent te ganes, li ho ensenyen uns altres amics, si ho passen. Jo vaig fer una tonteria de vídeo de lo de Rita en el mòbil, ahir en el local, i ha tingut 300.000 visites, vull dir que... I això porta gent al teatre també. Vull dir, està bé, una cosa alimenta una altra. Jo m'ho passa bé. I el que passa que, clar, la Rita ha superat, la Rita ha pegat la volta. Rita ha fet un bucle i la Rita, clar, és un personatge que ja no saps què fer en ella, vull dir, de veres que és un personatge que ha superat ja totes les expectatives. És xulo de fer sempre, però jo m'ho passa bé fent tots els personatges. Al caloré! Jo estic molt agraït, i tota la companyia està molt agraïts, perquè últimament continuen els teatres omplint-se. Eixa, això és una sort molt gran, encara que hi ha gent pobles que ens costa molt arribar a entrar al teatre. Però, per exemple, en Paterna s'ha aconseguit. En Paterna el govern és del PP, però per mig també de la gent de Compromís, doncs han demanat el teatre, hem fet nosaltres les entrades... Vull dir, al final s'han buscat la vida i hem aconseguit fer-ho en Paterna. El públic respon, aleshores. I això és la demostració de que l'humor, en aquests moments, té molta força. Sin dúa. Estem preparant coses perquè n'hi ha temes que a voltes retornem a aquests temes. Per exemple, vam fer fa molts anys un espectacle que es deia Con la Iglesia Mos Topao, que eren tot temes de bisbes i el papa i no sé què, i la visita al papa i les manifestacions de l'Església en contra dels homosexuals. Tot això vam fer un espectacle. I estem ara preparant una segona part d'aquest espectacle, que es diu Con la Iglesia Mos Topao 2, en el qual parlarem d'això, dels bisbes de Granada, la pederàstia, jo què sé, avui m'acaba d'enterar que en el BOE diuen que l'home no pot ser feliç sin l'ajuda de Dios. Cágate, lorito. Hay que reinstaurar el rezo en España. Eixes són les coses que a nosaltres ens animen a continuar fent teatre. A veure, és un gest, això és un gest. És un gest que, diguem, un gest de reacció natural cap a la Rita, de veres. La gent ara té en el cap el calor, clar, tu, per molt que intentes fer-la, l'únic que pots fer és llevar-te la perruca. Aleshores, Rita sempre estarà ahí, en els nostres cors. N'hi ha molta gent que està dient que no li donem més importància a això perquè no n'hi ha que fer-la entranyable. Si no és entranyable, és una bèstia, parda, vull dir. Ella no... En el concepte entranyable tampoc pots associar-lo a Rita. Rita és això, és una màquina de matar.